Sant Cugat ja ha fet pública la campanya de prevenció d'incendis forestals a la zona de Collserola per aquest estiu. L'objectiu principal és netejar la zona de massa forestal, que enguany és més abundant degut a la ventada de 2009 i per la nevada d'aquest hivern, quan van caure 35.000 arbres. La presentació del pla ha tingut lloc aquest dimecres a l'Ajuntament, on l'alcalde Lluís Recoder no s'ha mostrat alarmat amb la situació, però sí ha advertit als veïns de les urbanitzacions que tinguin cautela. Han d'estar alerta, hem d'estar alerta tots, perquè fa calor, o farà calor, vivim uns anys doncs, calorosos. Després, la pluja de primavera és un arma a doble tall, perquè la pluja de primavera és veritat que porta humitat, però també fa que el sotabosc creixi molt, i aquest sotabosc, amb 10 dies de calor extrema, com a vegades vivim el mes de juliol, doncs es converteix en una massa combustible molt important. O sigui que hem d'anar molt al tanto, no? Hi ha una situació evident de risc i cal que tothom extremi la seva, bueno, la seva actitud, no? I tothom sigui molt prudent. Per millorar l'eficàcia i la seguretat de les intervencions dels bombers, es reforçarà l'estructura de comandament i es millorarà també la visió aèria en temps real amb la incorporació de càmeres de nova generació. Els vehicles, tant terrestres com aeris, s'equipararan també amb nous instruments de seguiment de GPS i es milloraran alhora les comunicacions i la logística. Ara bé, aquestes millores no serveixen de gaire si no van acompanyades de la responsabilitat del ciutadà. Ho dic amb prudència, és a dir, hi ha una prohibició de que no es pot fer foc a menys de 500 metres de zona forestal. Això hauria de ser tot l'any, de fet, no fer foc al bosc no se n'hauria de fer, perquè a no ser que sigui persones que tinguin el permís per fer-ho i sàpiguen com s'ha de fer, però els ciutadans quan van a gaudir de la natura doncs han d'evitar això i evitar doncs les situacions d'imprudència, que a vegades tirar borilles enceses o fer algunes situacions que podien provocar inicis d'incendi. El parc de Collserola té 8.000 hectàrees, de les quals la gran majoria pertanyen al terme de Sant Cugat.